Comença amb una parella que són al llit i estan parlant de quina pel·lícula veuran. Ell comença a fer-li petons i ella li diu que no li ve de gust ni sexe. Ell hi segueix insistint i l'acaba violant. El curt francès Soc Ordinària retrata una realitat invisibilitzada, les agressions sexuals dins la parella. No respon al mite tradicional de la violació. És una violació molt cruel i que agredeix a la víctima sota un pont o en un carreró fosc, quan les violències sexuals s'assemblen més al que passa en aquest vídeo. Es donen molt en l'àmbit de la parella. Denunciar-ho no és fàcil perquè el recorregut judicial és incert. Perquè pot haver el xoc entre el sentiment de culpa, el sentiment de vergonya, el sentiment de que això potser és normal i jo ho hauria d'acceptar, jo haig de mantenir relacions sexuals amb el meu marit, és com forma part d'aquest contracte, no? I d'aquí més encara la dificultat per visibilitzar aquesta situació, per demanar ajuda. Al ser un tipus de violència que passa en l'àmbit de la intimitat, que ningú més ho pot veure i que costa moltíssim de diferenciar on està el límit entre la coacció i entre l'agressió, doncs, es qüestiona moltíssim. Que el sexe no és una obligació dins el matrimoni ho va deixar clar una sentència del Suprem, que va condemnar 9 anys de presó a un home que va violar la seva dona. En cap cas pot existir un dret per part de l'home ni una obligació de la dona de cedir als desitjos sexuals del marit. La nova campanya de l'ONG Creació Positiva vol visibilitzar aquestes violències sexuals que han estat normalitzades i silenciades durant molt temps. Llavors això s'arrossega des que som joves. Aquest aprenentatge que tenim de que la sexualitat nostra està al servei de la parella.